anem a fer la volta d'escota. Se passa el xicote de la corda a unir per baix de la gassa. Se li pega la volta per darrere, torna a eixir per davant i se passa per baix del firme d'ell. I ja tenim la volta d'escota. Ara anem a fer una varietat de la volta d'escota, que és la volta d'escota doble. Mireu, és el mateix que l'escota normal, passa per baix, se dona al xicot un poquet més llarg, se li pega la volta una vegada. I ja tenim ahí la volta d'escota, però li peguem una altra volta, en el que queda la volta d'escota doble. Ahí la tenim, ¿vale? Ara una altra varietat de la volta d'escota que també està molt bé. A veureu, se diu volta d'escota unidireccional. Mireu, se fa el mateix, se passa per baix de la gassa, se li pega la volta, com sempre, se passa el xicote per baix del firme i ja tenim la volta d'escota. Bueno, pues entonces ara el que farem és posar-la, el xicote el posem per la seva gassa que ha format. El posem per ahí i l'alcem per a dalt. ¿Vale? I entonces ja tenim ahí la volta d'escota unidireccional.